Hola classe, benvingudes i benvinguts al que serà l'últim vídeo de reaccions químiques per a tercer d'ESO a l'Institut Els Alfacs. Avui parlarem sobre quins tipus de reaccions químiques existeixen segons què és el que s'intercanvia a la reacció. Primerament tenim les reaccions on s'intercanvien àtoms o parts de les molècules. Dins d'aquest tipus tenim reaccions de síntesi, on dues o més molècules s'uneixen per a formar una de nova. De descomposició, que és el contrari que de síntesi, una molècula es trenca i forma dues o més molècules, i de substitució, on dos o més reactius es combinen per a donar compostos diferents. També existeixen reaccions on s'intercanvien partícules subatòmiques. Com a partícules subatòmiques tenim els protons, que quan s'intercanvien donen les reaccions d'àcid-base, i els electrons, que quan s'intercanvien els anomenem reaccions redox o d'oxidació-reducció. Per últim, podem classificar les reaccions segons l'intercanvi d'energia. Diguem que una reacció és exotèrmica quan allibera energia al medi i endotèrmica quan absorbeix energia del medi. Les exotèrmiques escalfen el medi i les endotèrmiques refreden el medi. Resulta ser que cada molècula conté una energia intrínseca. Aleshores, si a la suma de les energies dels productes li restem la suma de les energies dels reactius i es dona positiu, la reacció serà endotèrmica. I si es dona negatiu, la reacció serà exotèrmica. Com podeu veure en aquesta gràfica, l'energia dels productes és un poc major que la dels reactius. Aleshores, per a aconseguir els productes cal aportar energia, per tant, la reacció és endotèrmica. En canvi, en aquesta gràfica, l'energia dels productes és menor que la dels reactius. Si fem la resta, ens dona un resultat negatiu i això vol dir que es va alliberar energia en la reacció, en forma de calor. Per tant, la reacció és exotèrmica. Tornem ara a les reaccions on s'intercanvien àtoms. Primer tenim les de síntesi. Un exemple molt senzill és la síntesi d'aigua. Dues molècules d'hidrogen i una d'oxigen van a donar com a productes dues molècules d'aigua. Les reaccions de descomposició són el contrari. Quan dues molècules d'aigua es descomposen, donaran com a productes dues molècules d'hidrogen i una molècula d'oxigen. Les reaccions de substitució són aquelles on els components d'una molècula es recombinen per a formar compostos diferents. És com un intercanvi de parelles. Aquí tenim un exemple d'una reacció de doble substitució, on el nitrat de plata reacciona amb el clorur de sodi, creant clorur de plata i nitrat de sodi. Simplement, la plata que anava amb el nitrat, ara va amb el clorur, i el sodi que anava amb el clorur, ara va amb el nitrat. Ara anem amb les reaccions on s'intercanvien substàncies subatòmiques. Primer, les reaccions on s'intercanvien protons s'anomenen reaccions àcid-base. L'àtom d'hidrogen sols té un protó i un electró. Com un sol protó exerceix una força d'atracció molt petita respecte a l'electró, és fàcil que altres molècules o àtoms li el vulguin furtar i es queda el protó solt, sense electró. Un àcid, per tant, és qualsevol substància que és capaç de lliurar protons al medi. Una base, en canvi, és qualsevol substància que accepti els protons per a formar un altre compost. Les bases més conegudes són aquelles que alliberen ions hidroxils. Un ió hidroxil és un àtom d'oxigen que comparteix un parell d'electrons amb un hidrogen, però té un altre parell d'electrons que no està compartint amb ningú, per tant té una càrrega negativa. Si al medi hi ha un protó que té una càrrega positiva, voldrà compartir aquell parell d'electrons amb l'oxigen de l'hidroxil i formaran una molècula molt estable que és l'aigua. Com a exemples de bases tenim l'hidròxid de sodi, el dihidròxid de calci, perquè el calci, al tenir en dissolució dues càrregues positives, es pot unir a dos ions hidroxils. L'hidròxid de potassi. Aquestes substàncies, quan les dissolvem en aigua, pràcticament es dissocien en hidroxils i el metall corresponent amb càrrega positiva
una en el cas del sodi o dues en el cas del calci. Quan mesclem un àcid i una base en dissolució, obtenim normalment aigua i sal. Com podeu veure, la reacció de l'hidròxid de sodi, que és la base, amb l'àcid clorhídric, que és l'àcid, dona aigua i clorur de sodi. Si les reaccions àcid-base intercanvien protons, les reaccions redox intercanvien electrons. A una reacció redox sempre hi ha un reactiu que accepta electrons. És el reactiu que es redueix, perquè redueix la seva càrrega. La fa més petita si és positiva o més negativa si és zero o negativa, però sempre cap avall. Com els electrons són matèria i la matèria ni es crea ni es destrueix, han de venir d'algun altre reactiu. Aquest reactiu és el que s'oxida al cedir electrons. Per tant, a la reacció que hem posat exemple, el coure es redueix de -2 a 0 i el zinc s'oxida de 0 a -2. Per entendre millor el que és una reacció redox, he construït una pila imaginària amb coure i zinc. A la dissolució de l'esquerra podem veure la reacció d'oxidació. El zinc en estat metall en estat d'oxidació 0 passa a estat d'oxidació -2 i allibera 2 electrons, que passen pel fil conductor a l'altra solució. En el pas dels electrons d'una dissolució a l'altra podem generar electricitat. Un cop arriben a l'altra dissolució pel fil conductor, els electrons poden ser acceptats pel coure en dissolució en estat d'oxidació -2, que es torna coure metàl·lic en estat d'oxidació 0 i així es tanca el cercle. Per últim, vull aclarir que una substància que s'oxida és una substància reductora, perquè redueix a les demés substàncies a l'oxidar-se ella mateixa. En canvi, una substància que es redueix és una substància oxidant, perquè al reduir-se ella mateixa oxida a les demés substàncies. I ara sí que és un adeu, així que me n'alegre molt d'haver-vos conegut, d'haver compartit aula amb vosaltres, intenteu ser feliços i que tingueu molta sort.